Hola, bon dia, com estan? Nosaltres per comentar aquí un nou llibre. En aquest cas ens portem a l'autor Raymond Carver i bé, és un pecat, però ens estrenem amb aquest autor. Encara no havíem llegit res d'ell. El llibre es diu Sin heroismos, por favor. La traducció de Jaime Priede, l'editorial és Barleby Editores i té 234 pàgines. Aquest llibre és un aplec de contes escrits publicats i de contes i escrits publicats pòstumament. Raymond Carver tenia tots aquests escrits acabats però d'assaig i no publicats, i un cop mort, doncs tant l'editorial nord-americana com la seva vídua van considerar que eren uns escrits i uns contes prou interessants com per poder-los reflectir, acollir-los en un llibre, tot i que fos pòstum. Per tant, no és un llibre que aculli una sola vessant literària, sinó que n'acull diverses. I estaria estructurat, podríem dir en capítols, però més aviat en parts. La primera part seria de contes, la segona part consistiria en poemes, la tercera en el context dels seus textos i poemes, com aquests textos i poemes es van desenvolupar. La quarta part són introduccions o prefacis que ell fa a d'altres llibres. I la cinquena part és crítica literària que ell fa d'autors bàsicament nord-americans o angloamericans. Bé, doncs és un llibre força interessant, sobretot per mi, que he fet un primer tast amb Raymond Carver, i la veritat és que ha sigut un primer tast molt agraït, sobretot per la que fa als contes. La mostra de contes que plega aquest llibre, doncs la veritat els hem trobat d'una escriptura que ens ha sorprès de tan ben elaborada que està. I en quant als poemes, aquí no entenem gaire de poesia, per tant se'ns fa molt difícil valorar-ho. Diríem que potser no és a tenor de la mostra que hem vist, potser no és el seu fort. Però això ho dèiem en boca petita, perquè nosaltres de poesia en llegim poc i entenem poc. N'hem llegit, però no seria el nostre fort. En quant a les introduccions i a la crítica literària, el que podem constatar és que no és el mateix quan escriu ell ficció que no quan escriu un altre, doncs això, introduccions, prefacis, perquè adopta un altre to literari. Per tant, ell, hem de pensar que tenia registres. A l'hora d'escriure tenia vessants de registres. Bé, per aquelles persones que ja ben segur que gairebé tothom ha llegit a Raymond Carver, doncs aquest llibre no els estarà de més perquè inclou coses inèdites. I per aquells que, com jo, no ens havíem estrenat amb aquest autor, doncs ens ha semblat molt, molt interessant, la veritat. I ens ha quedat les ganes de llegir algun altre llibre de contes de Raymond Carver. Dit això, doncs, com sempre, gràcies per ser-hi i ens la veurem. Fins aviat. Adéu-siau.